Doncs el que hem descobert és que microorganismes, tan aparentment senzills com bacteris, són capaços de compartir recursos en temps d'escassetat. Això seria bàsicament el resum curt. Concretament el que hem fet és estudiar comunitats de bacteris que s'anomenen biofilms, que són comunitats de milions de bacteris que apareixen quan, precisament en moments en els quals hi ha pocs nutrients. En aquest cas, els bacteris produeixen unes substàncies que s'enganxin entre si i produeixen biofilms. Aquests biofilms els tenim a tot arreu, els tenim als desaigües de casa, els tenim a les dents, els tenim als dispositius mèdics que potser en el futur ens implantaran, i són molt difícils d'eliminar. Allà són resistents als antibiòtics com a comunitat i són un problema mèdic. Fins ara el que es pensava és que els bacteris només utilitzen senyals químiques per comunicar-se. Nosaltres, utilitzant aquests biofilms bacterians, de fet fa ja un parell d'anys vam descobrir que els bacteris utilitzen també senyals elèctriques, similars a les que utilitzem, per exemple, les neurones del nostre cervell. I això ja de per si va ser interessant, això passava, i sabem què passa dintre d'un únic biofilm. El que hem fet ara, hem vist, és veure que aquestes senyals elèctriques no només permeten als bacteris comunicar-se dintre d'un biofilm, sinó que van més enllà i permeten als biofilms, a diferents biofilms, comunicar-se. Per tant, surten fora de la població, viatgen pel medi exterior, si vols, i van a parar a l'altre biofilm. Llavors, és gràcies a aquesta comunicació elèctrica que aquests biofilms es poden autoorganitzar per consumir recursos en torns. És una manera similar al que es fa quan hi ha apartaments de vacances que la gent lloga per temporades, o sigui, és el que s'anomena el timesharing. No? Llavors, jo ara vaig en aquesta etapa a l'any i després va una altra i després va una altra, de tal manera que l'apartament sempre està ocupat per una única família en cada moment. El que estan fent els biofilms és exactament el mateix. En un moment donat, només un dels biofilms està consumint tots els nutrients que estan disponibles, i això és molt, molt eficient.